Doncs, escolta, ni correus electrònics, el que passa és que encara no tinc. La delegació local de celíacs de Sant Cugat hem volgut estar presents en el marc de la Festa de la Tardor per explicar d'una banda quina és la nostra problemàtica, en què consisteix la nostra causa contra el gluten, i ens ha semblat que era interessant de fer una activitat didàctica, un petit taller, on totes les famílies santcugatenques que s'atencin fins al nostre estand podran veure el senzill que resulta poder convidar un nen o una nena celíaca a berenar o esmorzar a casa. Ara el que estem demanant també, que espero que enguany sí que sigui així, que els carmels de la cavalcada de Sa Majestat dels Reis siguin carmels per a tothom i que per tant els nens celíacs també els puguin gaudir. Un poble ben bonic. Què fan les vaques? Ah, molt bé. I també hi havia masia. El que volem és mostrar a la població de Sant Cugat el problema que hi ha als països més pobres amb el canvi climàtic. Llavors, per sensibilitzar, el que farem serà una acció simbòlica. Pintarem un gran tapís amb grafiti, que això es presentarà a la Cimera de Nacions Unides el mes de desembre, per fer pressió per aconseguir un tractat de reducció d'emissió de gasos contaminants que sigui més favorable i més respectuós, la manca d'equipaments que siguin adequats. S'ha millorat molt aquesta cultura, però pensem que encara s'ha de fer una miqueta més per facilitar que totes les entitats que treballem tinguem espais adequats per desenvolupar les nostres activitats. Bé, ara mateix estem sobretot molt implicats en la campanya contra la pena de mort, perquè és una campanya que s'està realitzant a nivell internacional i durant els mesos d'octubre i novembre s'està treballant especialment aquesta campanya en tots els països del món, i el que és a Catalunya i la resta de l'estat espanyol estem treballant concretament en el cas de Pablo Ibar, que en aquests moments és l'únic pràcticament espanyol condemnat a mort. En aquests moments el que necessitem, sobretot, és que hi hagi més gent al grup local. Ja fa temps que estem a Cerdanyola, des de l'any 1994, però aquí a Sant Cugat som més nous i sobretot el que estem intentant és també donar-nos a conèixer i poder aconseguir que hi hagi més gent que es vulguin afegir al nostre grup de voluntaris.